Sí, hola. Buen día, buenos días. Voy a hacer primero os voy a situar, yo soy Montse Pineda Lorenzo, soy de Creación Positiva. Os voy a situar un poco en el escenario de las jornadas y voy a dar paso a Montse Soulé, que viene del departamento de... es muy largo de explicar, con lo cual... Sí. Os aviso, es un maravilloso día para Creación Positiva, pero también es un día muy complicado para Creación Positiva. ¿Vale? Luego voy a soltar ahí un... ¿Vale? Porque creo que el equipo que está aquí, el equipo que está en la calle del Karma, se merece también una explicación y que vosotras sepáis un poco nuestra situación hoy. Luego voy a explicaros un poco toda la trayectoria de la entidad y de este maravilloso programa, porque son las 14.ª jornadas. Están financiadas por el Plan Nacional de SIDA del Gobierno de España. Hola, Gobierno de España. Están grabadas, ya lo sabéis todas. Y la verdad es que estamos muy contentas, porque hacer unas jornadas 14 veces en la situación política, económica, social, realmente no solamente es un reto, sino es somos heroínas. Creo que somos heroínas en la entidad, por la apuesta que hicimos en su momento de poner en la agenda política las violencias machistas y cómo se cruzaba con la epidemia del VIH, ¿no? Desde una perspectiva de derechos humanos y de derechos sexuales. Ahora no me voy a enrollar más, porque luego voy a tener como también mi tiempo. Le voy a dar la palabra a ese nombre tan largo, que ya lo va a explicar mejor que yo, a Montse Soulé, que es la CAP de... programas en territorio, pero esto, o sea que muchísimas gracias por estar aquí y luego recupero nuevamente y os explico un poquito más el funcionamiento de las jornadas. Gracias, benvingudas y benvingudas. Montse. Molt bé, doncs, moltes gràcies. En primer lloc, per haver-nos convidat. Aquesta vegada ho hem tingut molt fàcil perquè jo tinc el despatx aquí sobre, per tant, ha sigut molt fàcil d'acceptar, però qui havia d'estar aquí avui és... Se sent bé, sí? Ah, vale, és que abans se sentia més fort. Havia d'estar aquí és el secretari per la immigració, Oriol Amorós, però està fora de Barcelona. I, per tant, avui és un dia complicat, perquè ha coincidit les vostres jornades amb un munt d'actes que hi ha motiu del Dia Internacional contra la Discriminació Racial, que és avui. Per si no ho sabíeu, sapigueu que hi ha diferents actes. Potser és un dels dies internacionals que potser no es coneixen tant com d'altres que es fan més actes des de fa més temps, però en tot cas comencen a haver-hi moltes iniciatives i per tant avui estem tots una mica anant d'aquí cap allà. En tot cas, gràcies per haver vingut, felicitats per ser les 14.ª jornades. No, és veritat que és el qualificatiu d'heroisme és important en aquest tema i en aquest context en el que estem. I està molt bé que aquesta vegada hi poseu dintre de dona, violència i SIDA, hi posem també immigració. És un tema segurament que a partir d'aquestes jornades es farà més palès aquesta interseccionalitat que parlem ara, últimament, perquè la veritat és que jo crec que és un tema que coneixem poc. Ara li deia a la Montse, dic, home, de violència, dona, immigració, sí, que hi treballem, però a més afegir-hi l'HIV, segurament n'hi ha, però segurament està molt silenciat, molt més amagat i més poc conegut, per tant, benvingudes a aquestes jornades que treballareu aquest tema. Jo m'havia preparat una mica això i ara m'he posat en... ja no sé què he dit i què no he dit. En tot cas, ens agradaria que el dia... Us deia que abans que el dia de la discriminació contra la discriminació racial, la veritat és que ens agradaria que no existís, perquè no hi hagués discriminació racial, però la realitat és que encara hi ha situacions, segurament cada vegada
més difícils també de detectar, perquè moltes vegades són mirades, són desprecis, són actituds de despreci i que es poden, no, camuflar amb és realment un acte racista, no ho és, què hi ha darrere, i per tant és difícil de denunciar. I de fet, segurament hi ha més situacions de les que realment arriben a fer-se denúncies, perquè moltes vegades és difícil de provar, etc. Però en tot cas sabem que hi és, i per tant està bé de fer actes, està bé de què en parlem, està bé de que anem també tots plegats sent-ne conscients. Les jornades que vosaltres plantegeu avui hi ha bueno, moltes discriminacions, tractareu moltes de les discriminacions, no només la racial, tractareu les discriminacions que patim les dones moltes vegades, les que pateixen les dones migrades pel fet de ser migrades, i a més dones, per tant ja són dues, les que pateixen a més violència, que també també n'hi ha, i a vegades molt invisibilitzada, les de potser també orientació sexual i discriminació de violència sexual, també temes laborals, que també n'hi han. Per tant, són una sèrie de discriminacions que se sumen, no? I moltes vegades s'han de treballar conjuntament, perquè potser les veiem a vegades com molt separades i la persona al final és la mateixa, no? Per tant, és oportuna aquesta jornada, i és oportuna que ho feu també des del món de la societat civil, de les entitats que molts de vosaltres pertanyeu, de la societat civil. Perquè, perdoneu, perquè el paper que des de un departament de la Generalitat en el qual jo treballo, moltes vegades ens arriba molta informació, però ens arriba molt a través de vosaltres, a través dels diferents mecanismes que tenim, perquè les entitats que esteu treballant directament amb les persones ens expliqueu, ens reivindiqueu quines són les situacions que estan apareixent, quines són les situacions que no estem donant resposta i que hi hem de donar resposta. Ho dic perquè, com us deia, nosaltres estem aquí dalt, però la gent passa pels carrers i van anar a serveis també públics, però no són serveis públics on estan com els d'aquí. I per tant, a vegades les coses ens costa de conèixer-les, de viure-les, de palpar-les, i ens va molt bé que les entitats, que les persones que treballeu a les entitats i que sí que les palpeu i que sí que les teniu en el dia a dia, ens les transmeteu. I per tant, tota aquesta feina que feu, jo crec que se us ha de felicitar, perquè ajudeu, en primer lloc perquè ajudeu amb aquestes persones que tenen aquestes situacions i d'altres, perquè les denuncieu pels canals que creieu oportuns, i perquè ens pressioneu, ens feu pressing, que actuem. A vegades anem més ràpids, a vegades menys, depèn de les situacions, però en tot cas doncs, sempre, jo crec que sempre teniu la porta oberta a poder-nos explicar, a poder-nos dir i a poder-nos fer veure que hem d'avançar en determinats temes. I us volia explicar dos exemples. Un és que properament estem tramitant ja un acord de govern del treball de la llar i de les cures, que no té a veure, o sí té a veure amb el que avui parlareu. És un acord de govern que ha sortit a partir d'un grup de treball d'entitats que justament ajuden i treballen amb persones immigrades que treballen a domicilis o que treballen fent treballs treball de la llar i treball de les cures. Com sabeu, en aquest cas són dones, són immigrades, moltes vegades en situació irregular, amb moltes dificultats per tenir contractacions i per tant tenir accés a tots els serveis que comporta els sous dignes, vacances, etc, etc. I aquestes entitats, que són moltes, perquè s'han anat associant i per tant això està molt bé, perquè si no hi ha les organitzacions, doncs moltes vegades costa, no?, de fer arribar. I per tant han sigut, són dones, la majoria són dones que han decidit treballar aquest tema
i ens han reivindicat tota una sèrie de temes transversals que no ens afecten només des de la secretaria, sinó que afecten a altres departaments del govern, i per això s'ha decidit de fer un acord de govern que ara s'està tramitant i properament preveiem que s'aprovi i per tant serveixi per anar millorant tots aquests dèficits que hi ha. Alguns són legislatius, altres són manca de serveis adequats a les necessitats de serveis o recursos adequats a les necessitats d'aquestes dones, etc, etc. Per tant, us ho volia explicar com a exemple de com treballem, de com intentem donar sortida a situacions de discriminacions que pateixen, en aquest cas, un perfil determinat de dones. I després l'altre, aquest és una mica diferent, des de fa temps estem treballant també amb el tema de dona, gènere i violència, diferents aspectes que afecten a les dones migrades. Ja fa temps que, deu fer potser uns 15 anys, que ja es va començar a treballar tot el tema de la mutilació genital femenina. Es va fer un protocol, s'han fet taules a nivell territorial per abordar tot això. Hi ha un grup interdepartamental en el govern format per representants de diferents departaments que ha fet un pla d'acció, que en aquest moment és el que s'ha treballat últimament, en el qual preveu aquest pla d'acció més formació dels professionals i també una actualització del protocol que hi va haver en el seu dia. Un altre dels temes que és més nou i que hem començat a treballar és tot el tema dels matrimonis forçats. Amb l'arribada de població de determinats països on es practica el matrimoni, diguem, consensuat, a vegades no sempre és consensuat, o pactat, a vegades hi ha matrimonis forçats, i és una realitat que no és encara una gran problemàtica numèricament parlant, però que preveiem que pot anar creixent. Per tant, en aquest sentit estem també treballant amb algunes entitats també de dones per fer també un protocol d'intervenció en casos que es produeixin aquests matrimonis forçats. I un tercer tema és el tema de violència en general. Què ens n'estem adonant? Que probablement les campanyes contra la violència masclista, contra la violència de gènere, que ja fa molt de temps que existeixen, no estan arribant a determinada població, i en aquest cas estem parlant de població immigrada, pel que sigui, perquè el missatge, perquè els canals, perquè el contingut, etc etc, no arriba. Per tant, jo crec que tots plegats hem de reflexionar i veure de quina manera hem d'arribar han d'arribar aquestes campanyes a la població immigrada, que també pateix i molt violència masclista i que està molt invisibilitzada. Per tant, aquests són tres temes que estem treballant, que previsiblement podrem avançar més perquè sembla ser que arribarà un fons estatal d'aquest tema, per tant, però bueno, no ho sabem exactament quan arribarà i com, però en tot cas les esperances hi són de que podrem avançar més en aquest sentit. Res més, només us volia explicar això, donar-vos les gràcies. Espero que d'aquí surtin noves demandes, que potser no les tenim en el tema que vosaltres avui treballareu, perquè puguem treballar-les també des del govern, des dels diferents departaments que ens pertoqui. Gracias. Muchísimas gracias, Montse. La verdad es que me alegro tener la posibilidad de nuevamente estar en esta casa, ¿no? Yo os contextualizo una cosa. Son las 14ª jornadas y desde la segunda jornada el tema de migración, violencia y VIH ha estado presente en nuestras jornadas. Lo digo porque no es nuevo, o sea, sí que es cierto que es específico. Con lo cual también denota denota que el tema estaba ahí, ¿no? Y es cómo lo habéis podido retomar desde la Secretaría, ¿no? O cómo se ha podido retomar desde el Gobierno, cómo el Gobierno del Estado español lo ha podido retomar. Porque no es un tema actual, ¿no? Es un tema que ha estado presente. Porque en realidad,
cuando estamos haciendo ese cruce estamos hablando de algo esencial, que es la vulneración de los derechos humanos, ¿no? Lo digo porque es uno de los temas. Yo sí que te quiero pedir, me sabe mal porque se lo iba a pedir a Oriol, directamente, ¿no? En Cataluña tenemos, estas son unas jornadas de ámbito estatal, evidentemente luego me voy a dirigir al gobierno español, pero sí que está claro que como Cataluña tenemos todavía una situación y sigue existiendo una situación de vulneración de los derechos de las mujeres migrantes con el tema de la exclusión sanitaria. A pesar de todos los esfuerzos importantes que ha hecho el gobierno catalán con el tema de la exclusión, con el tema de las instrucciones, no es suficiente, porque somos conscientes de que no solamente no es suficiente, sino que es absolutamente insuficiente, porque realmente no hay una estrategia real para poder hacer accesible la salud. Cuando digo la salud, no solamente es el acceso a las urgencias o el acceso al aborto, como algunos de los casos últimos que hemos tenido, sino realmente de una estrategia real para que no se sigan vulnerando los derechos de las mujeres migradas y de las mujeres refugiadas, ¿no? Creo que este es un elemento importante que quería recordarle, porque además, precisamente el secretario, a través de la plataforma de la PASUCAT, que nosotras formamos parte y hemos estado muy implicadas durante muchísimo tiempo, fue precisamente con él en el Parlamento de Cataluña, cuando él tenía otra responsabilidad, que estuvimos hablando, con lo cual le quería recordar el compromiso que está siendo incumplert para el Gobierno de Cataluña. Creo que es importante que ese tema lo tengáis y que lo lideréis juntamente con el Departamento de Salud, porque eso realmente hace que la situación de las mujeres se siga vulnerando. Creo que es importante, ¿no? Creo que también es importante, vamos a hablar durante todo este tiempo de violencia institucional, creo que en todo va a estar muy presente, porque realmente cuando estamos hablando de racismo, estamos hablando de políticas, a veces pensamos que es alguien hace las políticas, ¿no? No, no. Hay responsables con nombres y apellidos que están haciendo políticas en el Gobierno de España, grande y libre, y en el Gobierno de Cataluña, ¿no? Con lo cual, creo que hay una responsabilidad de que no hablemos con eufemismos, no me refería a ti, ahora, sino en general con el tema de los eufemismos cuando estamos hablando de derechos humanos. Porque o los garantizas o los vulneras, no hay intermedios. Y estas jornadas lo que pretendemos es poner en la agenda política nuevamente que necesitamos opciones políticas claras, reales, de o se garantizan o los vulneramos. Y ya que estamos en un marco en Cataluña de vulneración de derechos, de derechos políticos y derechos sociales, pues evidentemente no podemos dejar de obviar que estas situaciones, ¿no?, son realmente importantes para nosotras. El hecho de que estemos en este día, ¿no?, contra la discriminación racial, precisamente Naciones Unidas hoy ha puesto el foco, ¿no?, y sigue poniendo el foco. No sé si habéis tenido la posibilidad, no sé si María lo va a hacer, pero no sé si habéis tenido la posibilidad de leer el informe de la Asamblea General sobre las formas contemporáneas de racismo, discriminación racial, xenofobia y otras formas conexas de intolerancia. Yo os lo recomiendo porque realmente donde pone el foco es precisamente también en mitigar y contrarrestar el aumento de los populismos nacionalistas, no sé si os suena a Vox, Ciudadanos, etc., y PP, y las ideologías de la supremacía extrema, que no es un hecho que estemos hablando del Estado español o de Cataluña, estamos hablando de que es un fenómeno global y es un fenómeno que realmente tiene que ver con la esencia básica de la vulneración de los derechos, con lo cual pensábamos que era importante justo en este momento hacer alzar la voz muy clara contra el fascismo que ataca directamente a las mujeres, que nos ataca directamente a las mujeres, que ataca directamente a las mujeres racializadas y a las mujeres inmigrantes, y no es casual, ¿no? Digo, no es casual porque lo que estamos poniendo de evidencia es precisamente que no es una cuestión de números, de minorías o del 51%, no es una cuestión de eso. Es una cuestión de que formamos parte del eje fundamental de la transformación del sistema y por eso nos están atacando. Porque igual que el feminismo va a acabar con el patriarcado, también va a acabar con el sistema opresor, o eso espero, el sistema opresor racista que nos permite que la mayoría de aquí seamos muy blanquitas, muy clasistas. Y a UPA Navarra, que está por aquí también. Que nada, que empezamos las jornadas. Tenemos un elenco de compañeras que vamos a tener luego la palabra, yo voy a tener más todavía la palabra. Con lo cual les voy a dejar
Ha sido unas jornadas que ayer lo comentábamos en la cena de amor que tuvimos, que realmente para nosotras ha sido como compleja pensar, ¿no?, en cuáles eran los temas, quiénes eran las personas, con lo cual también internamente en la entidad nos ha hecho reflexionar sobre cuáles son las agendas y qué está pasando con las agendas, ¿no? Con lo cual yo creo que es interesante, ¿no? Ha sido un debate que lo vais a ir viendo y que espero que lo hayamos traducido. Sin nosotras y no se puede hacer la revolución, chicas.